Al voltant de 300 efectius continuen treballant aquest matí per controlar l'incendi que des d'ahir a les 5 de la tarda crema a Eivissa, concretament a la zona de la Cala de Benirràs, al municipi de Sant Joan de Labritja. L'incendi continua actiu i els esforços se centren ara en el flanc nord per poder controlar així el perímetre total del foc. Un petit focus declarat a Sant Miquel ja s'ha pogut extingir. Als mitjans aeris i terrestres se'ls ha sumat aquesta matinada els efectius de la Unitat Militar d'Emergències per intentar fer front així a un dels incendis més importants de l'estiu, que de moment ha cremat 150 hectàrees i una trentena de cotxes, afectant també 3 habitatges. Unes 1.500 persones van ser evacuades de la platja ahir a la tarda en embarcacions, així com també uns 300 vehicles aparcats a la zona. La carretera de Sant Miquel a Benirràs també ha quedat tallada.